Bon dia, famílies, què tal? Bueno, espero que estigueu molt bé. I aquest vídeo tractarà una mica sobre quines accions podem fer a títol individual i per un cantó, per afavorir que els ocells ara, durant l'hivern, obtinguin més menjar, perquè és l'època de l'any en què primerament ja a la tardor hi ha hagut una migració d'ocells. Hi ha alguns que es queden per aquí i d'altres que baixen fins al nord d'Àfrica, segons l'espècie. Però a més, hi ha ocells que es queden aquí, com tipus la mallarengues, els puputs, hi ha molts que es queden aquí, els serrerillos, moltes espècies i que necessiten una aportació d'aliment diguem-ne més continguda en greixos per passar millor l'hivern i que també els ajudi una mica a preparar-se de cara ja a la primavera, que és quan començarà l'època de cria. Llavors, això per un cantó. I per un altre cantó podem afavorir que aquestes espècies que justament són les que ens ajuden i ajuden al medi ambient i a la biodiversitat en qüestió de la processionària, a que hi hagi un control biològic diguem-ne efectiu i que afavoreixi que la població de la processionària estigui més controlada, més continguda i no hi hagi una explotació a nivell de quantitat de nius, etc., que sigui molt desproporcionada i que al final hi hagi un desequilibri i que ho pateixin certes zones del país. Per tant, què podem fer? A títol personal, accions com les que hem fet aquí en Alguet. Quines accions són aquestes? Doncs, per un cantó, ara a l'hivern, posar menjadores per a ocells, diferents tipus, des de llavors, boles de cebo, cacauets, tot això ho podeu trobar a diversos llocs, però ara, per exemple, al supermercat Action, no és per fer propaganda, però és així, hi ha molt de material molt barat. És a dir, sí que és cert que la qualitat de la fusta i tot no és la mateixa, però pot donar un servei per fer com a mínim una temporada o dues, tot depenent del lloc on es posi, etc. I si no, com ja he publicat en altres ocasions, a la pàgina web d'Oryx, que és molt material del que vam posar des d'allà, tant nius com menjadores, etc., com també a la Granja dels Bitxos, que són de València, i justament ara, amb tot el que ha passat, afavorir gent d'allà i comprar material d'allà, seria l'ideal. Per tant, això, podem posar menjadores i nius d'espècies que sabem que hi hagin a la zona, evidentment, però que a més són espècies que normalment, com les mallarengues, els herrerillos, els puputs, són espècies que es mengen, diguem-ne, les orugues de la processionària ara quan surt, i ajuden a mantenir un control biològic molt eficaç i eviten que aquestes orugues s'enterrin, diguem-ne, sota terra i després surtin a final de l'estiu en format de papallona, que després són les que posen les orugues a les copes dels pins. I a més, el que podem fer és posar nius de ratpenats, caixes nius de ratpenat, perquè així els ratpenats fan l'altra funció de cara a l'estiu, que és menjar-se
tot el tema dels insectes com els mosquits, etc. Però a més també es mengen les papallones de la processionària. Per tant, és una manera de controlar la processionària de manera efectiva, eficaç i ecològica, que ajuda a mantenir unes poblacions molt més baixes i més controlades en aquest sentit, i que alhora doncs, estem afavorint que espècies d'ocells, en comptes de marxar de segons quins espais, doncs les puguem mantenir a les afores de les ciutats d'una manera, diguem-ne, ecològica, sana, i que les aporti un benestar, pues això, el que necessiten. Tenir llocs on poder fer els nius i on poder, diguem-ne, obtenir caixes nius fabricades i penjades per les persones, perquè hi ha molts arbres que són arbres joves i que no tenen forats on aquestes espècies normalment, diguem-ne, fan els seus nius i tenen les seves cries. Per tant, estaríem afavorint tot això. Val? Llavors, són accions que podem fer a títol personal, que hi ha administracions que ja ho estan fent, però que si la població, la ciutadania, diguem-ne, fem també una mica la nostra part, doncs estarem afavorint encara molt més. Per tant, si algú té una finca, si algú passa per camins molt sovint, que fa excursions o el que sigui, i diu, ostres, doncs mira, m'animo a penjar una caixa niu per mallerenga, una altra per puput, i poso en una menjadora i que regularment passo i la reposo i la tinc, pues això, ben cuidada i ben atesa. Doncs totes aquestes accions, per petites que siguin i per poques coses que puguem penjar i instal·lar, afavoriran tot això que hem estat parlant a l'inici del vídeo. Per tant, bueno, crec que és una bona manera de contribuir a la natura una mica tot allò que ens dona. I tot allò que ara mateix, degut a diverses qüestions com l'escalfament global, hi ha espècies que estan proliferant, diguem-ne, moltíssim, i que en comptes d'aplicar plaguicides, aquestes mesures poden ajudar a que les poblacions de la processionària estiguin a uns nivells que estiguin bé i equilibrats per l'ecosistema. Per tant, si t'ha agradat aquest vídeo, el pots, diguem-ne, compartir, pots donar i fer m'agrada, i res, això, i amb accions a títol individual, doncs poder contribuir, diguem-ne, a fer una societat millor i que hi hagin persones que s'interessin i per això, per conèixer espècies d'ocells que potser no coneixien, quina tasca tenen, quina funció a nivell de medi ambient tenen, i a conèixer aquestes espècies, com viuen, què mengen, què no, i afavorir una mica tota aquesta part mediambiental i de cura de la biodiversitat dels nostres boscos i els nostres camps, que tan necessari és i tanta falta fa en els temps que vivim. Per tant, si et sembla bona la idea, doncs pots deixar algun comentari i pots compartir fotos o vídeos si és que et decideixes diguem-ne, a instal·lar alguna menjadora o algun niu. D'acord? Per tant, si és així, et dono les gràcies i estaria bé que poguéssiu compartir una mica què feu, què poseu, què no, per què, i d'aquesta manera, una mica incentivar i animar la gent a tenir una mica la curiositat i, per què no, l'interès per les aus, pels ocells, que són realment extraordinaris i que
ens ajuden a moltes coses. Entre d'altres, a tenir les poblacions d'insectes, d'alguns insectes, doncs, més controlats. Per tant, si t'animes, comparteixo i jo personalment doncs, t'estaré molt agraït. Així que fins al proper vídeo i una abraçada.